més literaris. Avui cuinarem la literatura de Robert Louis Stevenson fent llengües de gat. Els ingredients són ous, farina, sucre, vainilla, mantega i aquest llibre, L'Illa del Tresor, una traducció feta per Joan Sallent Arós. Les il·lustracions estan creades per l'il·lustrador Leonard Beard. L'editorial d'aquesta novel·la és Quaderns Crema. Doncs bé, sense dir-vos res més, comencem! L'autor d'aquesta novel·la és Robert Louis Stevenson, com ja he dit, un escriptor escocès que ha estat considerat un dels clàssics de la literatura del segle XIX. La seva popularitat com a escriptor es va basar fonamentalment en els emocionants arguments de les seves novel·les fantàstiques i d'aventures en les que sempre apareixen contraposadament el bé i el mal. D'aquest llibre s'han fet versions a la televisió, sense anar més lluny, Les Tres Bessones. 1, 2, 3, les tres bessones. Amb aquesta història ens endinsem al segle XVIII, on un noi anomenat Jim, el seu pare i la seva mare són els encarregats de l'hostal Almirall Benbow. Un bon dia el pare d'en Jim mor, i la seva mare i ell queden sols amb un hoste bastant peculiar que es fa dir capità. Resulta que és un vell mariner amb mal caràcter que guarda un cofre a la seva habitació on allà dins hi ha un mapa on indica exactament el lloc on s'hi troba un tresor força important. El capità fa un pas a l'altre barri, és a dir, que mor. Això fa que el protagonista i la seva mare regirin dins del cofre per trobar aquest mapa. El doctor de confiança d'aquesta família parla amb uns quants pirates del poble i decideixen embarcar cap a l'illa del tresor, d'aquí el títol de la novel·la. Però no serà tan fàcil com ells es pensaven. Serà un viatge ple d'aventures, hi haurà morts i per sobre de tot s'hi veurà reflexada la confiança. El nostre protagonista, Jim Hawkins, durant aquest viatge aprèn un munt de coses, com per exemple la valentia i la sabidoria. També ens trobem amb un personatge d'un capità força astut, en Silver, entre altres pirates que hi ha a la tripulació. Cal remarcar que el que també m'ha agradat d'aquesta novel·la és que a cada capítol surt una il·lustració amb una frase remarcada. Ara us en llegeixo una. Tampoc us feia spoiler, però llegiré la del primer capítol. Robin... Aquí. Una il·lustració que explica molt gràficament el que acaba de passar a la pàgina anterior i remarca una frase. Si no me'n puc anar i m'endossen la taca negra, sàpigues que el que busquen és el meu vell bagul. És el primer llibre que em llegeixo de l'editorial Quaderns Crema i la veritat és que he quedat molt contenta. Us recomano aquesta novel·la a tots els que els agradin les aventures perquè és clau i també perquè passes uns moments extraordinaris dins la pell de cada personatge. Això no vol dir que a tots aquells que mai us heu parat a llegir una història d'aventures no pugueu fer-ho amb aquesta, perquè és exactament el que m'ha passat a mi i no crec que sigui l'última que em llegeixi. Bé, fins aquí la recomanació d'avui. Si us ha agradat el vídeo, no dubteu en fer-li like, subscriviu-vos al canal i doneu-li a la campaneta perquè us arribin les notificacions dels vídeos que pengi cada setmana i sobretot si voleu comentar, comenteu tot el que vulgueu si us heu llegit aquesta novel·la, si no prou teniu pendent. I tots aquells que tingueu Instagram no dubteu en seguir-me @cuinantliteratura per saber més novetats. Fins a la propera! Adeu!